Molt bon dia a tots, un aplaudiment ben fort, vinga va, que estem a punt de fer aquesta inauguració olímpica, ja tenim a totes les persones que esperàvem. Anem a començar, si us sembla, quan són 11:45 del matí. Inaugurem amb aquest acte aquesta 25a Olimpiada. I ja tenim aquí en primera posició la senyora Sincronícia i el Mariano, que encapçalen aquesta desfilada, saludant a tots els padrins i padrines de la residència. Un moment ben fort per a tots ells, que es disposen a baixar seguidament a la pista central d'aquestes estades olímpiques de la residència. 25 anys! Bueno, bon dia a tots. Jo crec que podem estar molt contents de que estem a la 25a edició de les nostres Olimpiades, 3 dies de proves, de jocs i de passar-nos-ho bé, i al final ho acabarem amb un molt, molt bon dinar. Gràcies a vosaltres. Per mi realment és tot un orgull que el primer acte que tinga com a diputada o com a tinent d'alcalde d'aquí Bellpuig sigui precisament inaugurar la 25a edició d'aquesta residència. Crec que el Benjamí i tot el seu equip està fent una gran feina. Teniu a l'Albert, que és una persona que si més Albert hi hagués al món, segurament el món seria molt diferent. Ostres, t'has de guanyar l'honor de tallar la cinta, i ho farem doncs amb una de les proves noves d'enguany per la seva metodologia. Serà el tiro al conill. A 3, a la 1, a les 2 i a les 3. 1, 2, ara sí! És la nova regidora de serveis socials o de les persones o del nom que hi fiqui. I la Cristina era la que estava fins ara de regidora. Són més fàcils que la pilota. Molt bé! Se planta. Oh! I aguante, podria ser cau! No. Ai, ai, ai.
començar per agrair la presència de l'alcalde, del senyor Estiart, de la regidora. Per nosaltres és important. És important tenir una relació amb l'Ajuntament, perquè al final pensem que la residència no és un punt. Alcalde de Bellpuig, doncs bueno, sóc això, no? Alcalde de Bellpuig, que d'aquí un quant temps ja no seré nou perquè ja estaré fet servir i llavors ja no seré nou, però sé que continuaré sent l'alcalde, espero, durant almenys 4 anys. Mireu, per mi estar avui aquí em porta moltes emocions. Perfecta.